Combien? S'ha complert el vot. Hola, bona tarda. Avui tenim al plató el que va ser assignat per ser pare Pelegrí durant aquests dos dies, 20 i 21 de gener. Una vegada més, el Pelegrí ha complert el seu vot. Ha costat, però s'ha complert i tothom sabia, segur, que s'acompliria passés el que passés. Avui tenim aquí nosaltres en Francesc Xavier Almendros Delgado. Benvingut. Bona tarda, gràcies, agraïm-vos que m'hagi invitat aquí a la Tabitosa. Estic segur que per molt mal temps que hi havia, seguríssim, aquest que està tocat, segur que qualsevol que ho és, fa i compleix aquest vot. Per suposat. Nosaltres tenim un objectiu, els que som pelegrins, tenim un objectiu i ho tenim claríssim, que hem d'anar a Santa Coloma i que hem de tornar a Tossa, i això està per sobretot, vull dir, no hi ha cap discussió sobre això. Avui parlarem d'aquestes vivències, unes vivències que tots els que han sigut pelegrí i els que seran ho poden escoltar, i els que ho han sigut, el més recent en Francesc, doncs coneixerem. És una cosa interessantíssima perquè cada un ho viu de la seva manera i cadascú ho viu amb aquesta intensitat que no cal que us hi diem, que fins i tot els que no hem sigut pelegrí també la vivim. Francesc, hi va venir un dia que el síndic Joan Antoni Arbías va dir: he de dir-li a en Francesc Almendros que ha de ser pelegrí. Com va ser aquesta trobada? Perquè clar, és tan secret, ara ja es pot dir, clar, ara ja ho sabem, però com va anar? Mira, t'ho explicaré perquè a més em va fer molta gràcia, o és bastant graciosa i bastant anècdota. És a dir, sembla ser que jo, com que jo havia estat visquent a Girona, tenien el número de Girona i no tenien el número de Tarragona, no? Llavors el pobre Juan Antonio va haver de trucar a Girona, li va sortir algú que li va dir que ja no estava allà fa molt d'anys i no sabia per on te tirar. Llavors resulta que el Juan Antonio es va fer passar per, com que jo havia anat a estudiar aquí al bell lloc a Girona i ell també, doncs es va fer passar com si fos un sopar d'antics alumnes del bell lloc de Girona, i bueno, a partir d'aquí doncs va contactar amb la meva dona, després em va contactar a mi. I bueno, i realment va ser curiós perquè jo m'hi vaig posar i em va dir que era un tal Miquel Colom, i dic, bueno, Miquel Colom, dic, vale, dic, un sopar dels Nadals, bueno, vale, ja m'ha estranyat, però bueno, dic, vale, dic, jo no puc ser-hi, tinc que anar a Tossa, tinc que estar a la família i tal. I quan ja estava una mica ja al meu despatx de casa meva i tal, que ja estava sol, llavors diu, no, que sóc el Juan Antonio, que tinc l'honor de dir-te que sóc pelegrí i tal, i bueno, en aquells moments la veritat és que em vaig quedar una mica així trontollant, no m'ho creia pas, perquè bueno, jo a la meva edat doncs, potser ja creia que potser ja seria complicat de que pogués ser pare pelegrí, no? I bueno, doncs em vaig quedar en xoc, vaig estar inclús un període de dies digerint, i bueno, al final doncs, bueno, a poc a poc vaig anar creient-m'ho i bueno, fins a data d'avui. És el que passa, suposo que el pas del temps, que dius aquest any tampoc m'ha tocat, quan no hi penses és quan te toca, no? Bueno, o ja hi pensaves cada any? Jo és que saps què passa? Que jo cada any em passava el mateix. Deies, bueno, mira, igual aquest any toca. I vas passant els dies i sempre aquesta època estava una mica nerviós i sempre ho pensava com me n'anava a dormir. Dic, ostres, dic, a veure aquest any si tinc la sort, no? Com ho digui, no? I cada any, i cada any. I bueno, potser aquest any sí que ja estava una mica més ja que potser estava més, no? Dic, jo crec que ja no i tal. I bueno, i la veritat que és que, bueno, va ser potser un pèl de sorpresa, també, però molt content. I després doncs, vas tenir que anar a veure el mossèn. Sí, exacte, va ser també molt bo perquè, bueno, jo vaig baixar un dia, a més, no sé si va ser el dia d'any nou, perdó, va ser el dia d'any nou, vaig parlar amb el mossèn, se li anava bé a la nit i tal, i sí, sí, el mossèn molt, molt bé, em va dir, sí, sí, no hi ha cap problema. Jo a casa doncs, vaig donar una excusa i, bueno, i vaig anar tot tapat amb un passamuntanyes, mirant pels carrers que no em veies ningú, i vaig enviar un WhatsApp al mossèn dient-li, sisplau, obri la porta que ja vinc, i bueno, vaig entrar dintre, va ser una mica així com de pel·lícula. No? I després va aprofitar per anar a veure el concert al cinema Montserrat. Correcte. Allà és quan un diu, ai, no ho sé, potser ho serà. Però clar, són tants que diem, aquell ha fet allò, no, serà aquell. I ve un moment que, clar, són 5 o 6, ara ja a les porres no sortiràs. Bueno, aquest any no he sortit, quasi he sortit, però no tant com altres anys. Perquè ja era...
Ara, el que ha guanyat, doncs segurament haurà guanyat més diners. No? Segurament, no? Perquè ve un moment que vas dient sempre els mateixos. Sí. I algun dia, clar, us va tocant sí, i anem sí, sí. restant dels que sempre Correcte. Estem acostumats. Et vas preparar d'alguna manera o altra, sí. suposo, que mirant el rosari, pensant què és el que he de fer, perquè tothom sabem més o menys el que s'ha de fer, però s'ha de repassar una mica i dir, a veure, que no faci alguna cosa que no toca. Sí, a veure, a nivell, bueno, a nivell del que tu dius, a nivell de rosari, sí que és veritat doncs, que vaig rellegir, tot i que més o menys ja controlava bastant, però bueno, sí que és veritat que hi havia certes coses que tenia que preparar-me. No? I a nivell físic el mateix, doncs, bueno, doncs, 3-4 setmanes abans ja vaig començar a caminar, a allargar les caminades, bueno, i una mica doncs, anava fent cada dia, tranquil, però bueno, jo sempre he dit que pots estar molt bé físicament, però al final pots patar igualment, per tant, és una mica de, també de sort i que tot funcioni bé i tal, que hi ha una mica de tot. És el que és això del pelegrí, ens es prepara una mica abans i ve un moment que dius, doncs ja demà me tocarà anar cap a la sacristia i m'aixeco ben aviat i allò de dir, no sé si vas poder passar per la porta de darrere perquè estava trencada el dia abans sí, i al final la van arreglar perquè poguessis passar d'amagat. No sabia que estava trencada. Ah, bueno, perdó, sí que vaig passar el dia abans i és veritat que la vaig veure oberta, és veritat, però no sabia que era perquè estava trencada. Sí, després va trencar i la van... I ja estava oberta, hi havia ja qui havia d'haver-hi i vull dir, m'estaven esperant i molt bé, la veritat. Clar, vens una hora i pico abans i... No sé, què és el que penses quan estàs en el museu, allò esperant que ja estàs vestit? Pues te diré una cosa, jo que sóc una persona nerviosa i que la meva dona ho sap perfectament, era un moment que jo tenia apatia, perquè allà tancat una hora, vull dir, tenia la sensació, bueno, una mica d'agòbio, no? Dic, ostres, ara m'agobiaré i tal, però la veritat és que, i ho dic francament, estava en pau total, vull dir, però total, em va passar super ràpid, tranquil, quan vaig sortir també, vull dir, bueno, no sé per què, també t'ho puc dir, però sí que la veritat és que vaig estar amb una hora allà totalment tranquil i bé. I quan vas sortir em va semblar que estaves una mica emocionat, com és normal. Sí. Bé, llavors quan vaig sortir, i sobretot quan em vaig seure, llavors a partir d'aquí ja vaig escoltar la cançó, va ser una mica durillo, sí. Però bueno, a veure, les emocions estan per treure'ls. No, i tant, només faltaria, i aquestes són les bones emocions en aquest cas. Sí. Una altra cosa, clar, de veres veu a la tele, quin temps faria? Bueno, sí que és veritat que portava dies una mica així, a veure si tindrem sort, però bueno, jo, i també són coses que passen, vaig casar plovent, vaig néixer plovent, i tot això, dic, segur que el dia que surti de Pelegrí també em plourà, vull dir que ja és una mica el que evidentment no tenia constància del tipus de temps que ens vindria, tan dolent i tan malament, això sí que no... Dius, la pluja, aquí va afectar a vosaltres la pluja, una mica el vent, sí. Que això anirem parlant en el transcurs doncs, de l'entrevista, surts i després doncs, ja suposo que un cop s'ha acabat la missa, has tingut temps de pensar en tothom, en la família, en el que faré, gràcies que estic aquí. En algun moment determinat després surts i suposo que després dius, doncs ara ja està. Ja surto fins a Terra Negra, ploguent encara que sigui, doncs, seguir el camí. Saps si hi ha qualsevol cosa? Demani ajuda i això no serveix.
tinc un bon pelegrinatge. Em vaig sortir de l'església, estava més tranquil, per suposat, i la veritat és que bé, vam fer la processó, fins al Socors, tot bé, a Calavi, tot perfecte. I a partir d'aquí, bueno, carretera i manta, que es diu, i cap a Terra Negra. I la veritat és que sí, va començar a ploure una mica tot el que és la sorrera i tot allò, em vaig posar un xubasquero i a partir d'allà doncs, tirar cap amunt i bueno, va anar bé fins que vam arribar a Terra Negra, però ja va començar a ploure. Terra Negra, després de passar per Can Clus, que esmorzeu una mica, correcte, que és el moment que esteu aquí, pugeu, sí, fins allà dalt, van passar per la carretera, per dintre bosc, sí, que sempre, estava carrer, molt bé, per lo que varen. Rull, que es diu, i bé, van continuar carretera, vam entrar a la carretera i a partir d'allà ja és com va començar una mica el mal temps de veritat. I allà a Terra Negra, una de les emocions també del pelegrí és quan puges a la pedra i els hi demanes si són tots. Relliscava una mica per el que varen veure i és un lloc que suposo que ha de costar molt poder expressar tot el que penses i el que dius. Ja d'entrada, sí que vas fer referència al teu pare, a la teva mare, sí, que us havien doncs, ensenyat l'ànima, sí, sobretot del pelegrí, tant a tu com al teu germà. Avui més que mai me'n recordo dels meus pares. Ells em van ensenyar, junt amb el meu germà aquí present, el que era l'ànima del pelegrinatge. I els hi estaré eternament agraït. Eternament. Sí, bueno, la veritat és que jo me'n recordo de petits amb els meus pares, que em portaven, bueno, anava amb ells, i anava amb gent doncs, que desgraciadament ja no està aquí, i bueno, doncs, anaven tots, i la meva mare m'ho anava explicant tot, i jo he viscut de molt de petit, i per tant, clar, són molt d'anys, vull dir, ells ja van desaparèixer, jo vaig continuar amb el meu germà ho va deixar, i jo anava amb els meus fills, i una mica tot és una cadena, no? I bueno, evidentment que està allà davant de tothom, tot i que podem ser de cara al públic tot el que tu vulguis per treball o el que sigui, però evidentment és complicat perquè has de dir el que has de dir i bueno, és un cúmul de coses que no és fàcil. Però bueno, relliscava les pedres, és veritat, també una mica tenies que estar al tanto, però bueno, les coses són així. I sí, sí, això és el de menys, el que sí és veritat és que ho va dir-ho convençut, ho va dir-ho amb força i ho va dir-ho claríssimament. O sigui que sí, vas deixar alguna cosa, perquè a vegades en aquí vols dir moltes coses, però em sembla que vas dir tot el que havia de, s'havia de dir. Eh? Com que em pensava que em deixava alguna cosa. Amb les pauses necessàries, perquè sí, dius allò, aviam, sí, perquè deixa'm a agafar una mica de força, no? Correcte, perquè em sortís tot una mica com estava previst o com jo volia una mica que tothom ho escoltés, senzillament que al final doncs sí que és veritat que em va donar la sensació que em deixava alguna cosa, per això li vaig dir al síndic doncs, que en aquest cas si m'havia oblidat alguna cosa, perquè ell em va donar unes recomanacions també de cara al temps i vaig quedar un moment doncs, que potser m'havia deixat alguna cosa, però bueno, en principi crec que vagi tot el que era important, almenys l'important si ho vaig dir. Sí, sí, imprescindible. El síndic condueix, te recomana i t'explica. Pensem que el pare Pelegrí aquests dos dies és la persona que se li ha de tractar de vos i és el que té les decisions últimes. Per tant, si el Pelegrí diu que hem de passar per aquí o per allà, la recomanació, sigui la que sigui, correcte, el Pelegrí té la possibilitat de dir no, jo considero que és per aquí i has de seguir per aquí. Una cosa que és important, que molta gent a vegades potser no sap. No, les recomanacions hi són, però s'ha de decidir. Normalment se segueixen les recomanacions. Bon moment determinat, sempre es pot fer. Sí, la veritat és que en temps d'aquest tipus, doncs, quan portes representant gent darrere, sigui la que sigui, 200, 300, 1.000, doncs evidentment és que la teva responsabilitat és molt important i se te multiplica una mica doncs donar-li la importància, no?, exacta del tema. No? Llavors, bé, el temps no estava bé i bé, les recomanacions eren molt clares, estar agrupats, hi havia una part de camí nou, i crec que la gent no podia, de vegades que et quedes enrere parlant o el que sigui i trobes que ja te n'has allunyat, doncs no era el cas, no? Vull dir, tothom tenia que saber en tot moment que teníem que anar en grup perquè hi havia la possibilitat doncs, de perdre, que passés alguna cosa, etc. Llavors sí, sí, era important.
Això és una cosa que no solament s'ha de fer quan hi ha mal temps, sinó que els dies que fa bon temps. És una cosa que a vegades un tira més perquè té una manera de caminar més lleugera que no pas el pelegrí i es pot fer doncs, una mica d'això. Tot i amb això van ser 763. Potser molta gent pensava que en aquest temps no hi haurien. Sí que estic segur que per al camí algú es devé deixar-ho córrer perquè la prometença no devia ser massa ferma o van considerar que no calia fer-ho, però els que hi van anar segurament era per alguna cosa important. Home, jo una mica el que vaig explicar al principi del que era l'ànima del pelegrí, en aquest cas, no? Doncs, a veure, a mi em dóna la sensació de que totes les persones, si no més, doncs quasi totes hi anaven perquè, evidentment, amb el temps que hi havia, ningú crec que hi anés per excursió ni per passar el dia, està claríssim això. I sí que és veritat que al Molí de Can Poc doncs, hi va haver-hi uns quants, per no dir molts, que també, desgraciadament, doncs, perquè no venien preparats, perquè van veure que potser... van tenir algun problema de salut o alguna cosa. Tipus, doncs se'n van anar i van dir, ho sento, però aquesta... Que també els comptem dintre dels valents, dels que van anar. Si no es pot, no es pot. I és el pelegrí, en tot cas, que també els pot absoldre amb el que faci falta. El camí doncs, va ser tranquil, van passar pel nou tram. No sé si algú de la peregrinació, algun dels acompanyants teus, va dir, no sé, pare pelegrí, aquí és un lloc que està bastant bé o és un lloc que potser m'agradava més l'altre? No hi va haver-hi cap comentari? Jo l'única diferència que li veig és que potser a l'altre, potser... hi ha algun punt que pot, amb el cas de que passés alguna cosa, pots parar o te poden ajudar. Això sí, el camí no és dolent, és un camí que és maco, de més, i l'únic problema és quan passes l'A2, l'autovia cap a Girona, que el problema és que com que feia molt fred, doncs allà va haver-hi dos o tres descalços que van abandonar, un altre descalça més endavant que la van tirar que curar i tot això, i allà sí que va ser un moment complicat perquè feia molt fred, allà hi havia el vent tot la cara a la carretera, sí, uns camps molt i allà ens va haver de parar 10 minuts, 15 minuts per el tema dels descalços i va ser un moment de fred intens, important. Però jo crec que és factible el que puguin, en anys que vinguin, doncs, fer aquest tros de camí. Crec que t'estalvies un bon temps, sobretot per tots els calços. Sí, en temps igual. El tema de camí de carretera i bé. I després, doncs, camí cap a Santa Coloma de Farners. Correcte. Santa Coloma de Farners va ser diferent altres anys l'arribada, perquè només va ser l'alcaldessa de Santa Coloma de Farners qui et va rebre en un principi, perquè correcte, recordo l'any passat, temps d'eleccions, hi havia moltes personalitats polítics, en aquest cas, que estava allà aquest any, s'ha volgut evitar, i que només sigui una... l'alcalde, l'alcaldessa, en aquest cas l'alcaldessa de Santa Coloma, que donés la benvinguda en el pelegrí. Més endavant el bisbe també va fer exactament el mateix com cada any. Sí. I què te va dir? Benvingut? Pues molt bé, la veritat és una persona molt afable, ho tinc que dir, molt simpàtica, en tot moment em va acollir, em va preguntar, i bé, la veritat és que vaig estar molt a gust, crec que està molt encertat aquest tema de que sigui pues, l'alcaldessa de Santa Coloma, i la veritat és que molt bé. Molt bé, és que no tinc tot positiu, fins a l'Eglésia, fins a la... Després va arribar a la capella, allà van acabar de fer el rosari, com sempre s'ha fet, després va anar a l'Església Major i cap a la rectoria, que ara ho fan en algun altre lloc per la quantitat de persones que anaven, i la signatura. Correcte. Immaculada Colom i Canau, alcaldessa de la vila de Tossa de Mar, per quan el dia d'avui surt d'aquesta vila cap a la ciutat de Santa Coloma de Farners al Pelegrí, Francesc Xavier Almendros i Delgado, per complir el vot d'aquesta població que des de temps immemorial dedica tots els anys al gloriós màrtir Sant Sebastià. Prego les autoritats civils i eclesiàstiques que no li posin impediments de cap mena durant el trajecte, més al contrari, li donin tots els auxilis necessaris i tinguin a bé testimoniejar el compliment del vot a la presentació d'aquest salt conduït. Tossa de Mar, 20 de gener del 2020. Imma Colom. Sí, nois, vol dir això. D'amagat. Van tapar el nom. No hauràs de tornar, ara hi tornant, que... Sí. I nosaltres estem a mans els pinyons perquè puguis retornar ara quan tornis
pel camí i també el certificat conforme s'ha fet el compliment del vot per part de l'Ajuntament. Susana Riera i Anglada, alcaldessa presidenta de l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners, certifica que en el dia d'avui ha estat realitzada la visita a l'església del gloriós màrtir Sant Sebastià d'aquesta ciutat pel pelegrí de Tossa de Mar d'aquest any, Francesc Xavier Almendros Delgado, juntament amb tots els seus acompanyants, donant així compliment al solemne vot formulat per la molt lleial vila de Tossa de Mar. Així ho faig constar en crèdit de compliment de vot o prometença a Santa Coloma de Farners el dia 20 de gener de 2020. Okay, i fem un certificat perquè consti per vosaltres i també un altre per al mossèn, perquè aquí a Santa Coloma s'ha fet aquest compliment. Mossèn Ramon Alventós i Montfulleda, rector de Santa Coloma de Farners i arxiprest de Farners Montseny, certifica que en el dia d'avui ha estat realitzada la visita a l'església del gloriós màrtir Sant Sebastià d'aquesta ciutat, el pare pelegrí de Tossa de Mar d'aquest any, Francesc Xavier Almendros Delgado, juntament amb tots els seus acompanyants, donant així compliment al solemne vot formulat per la molt lleial vila de Tossa de Mar. Així ho fem constar en crèdit de compliment de tot el prometent-se Santa Coloma de Farners i també firmat pel senyor bisbe. La veritat és que d'allà l'únic que no vam poder és donar les petxines perquè pobrets els nanos no sí, estaven sí. Allà i desgraciadament doncs, no es va poder fer, però bueno, vam anar a l'Església Major, vam fer el que teníem que fer amb el bisbe i després amb la rectoria i va haver, bueno, va certificar el vot i tot això. I cap a l'hotel o allà a l'habitació sí. Per poder anar, que suposo que quan vas arribar diu, sisplau, un té la dutxa? Sí, la veritat és que sí. Perquè després del... Ja ve un moment que ja no notes si vas moll o no vas moll, perquè dius, he de fer això, he de fer allò altre... Sí, sí. No, arriba un moment que, a veure, és que ja, sincerament, t'importa poc si et mulles o no et mulles. És a dir, el que has de fer és arribar i punt. I has d'arribar perquè has d'arribar. I a partir d'aquí, doncs, bueno, ja després, com que la rectoria després has de tornar cap a l'hostal, doncs ja saps que hi ha un quilòmetre més altra vegada, o un quilòmetre i pico, amb el qual és que ja te dona igual, vull dir, i plovent, vull dir, que és un tema que ja no d'allò. Però bueno, a veure, al final tot t'acostumes. I la... Tot t'acostumes. I l'endemà, com sempre, doncs, la tornada cap aquí, missa de 7, diu que se'n va anar la llum. Sí, per a Masi Enric, que dic jo, doncs sí, si no recordo mal, perdona, és que hi ha coses que ara m'havien al cap, però bé, sí que és veritat que vam arribar, la llum estava encesa, vaig entrar, em vaig seure, me van posar el que era la clavellina i tot el marduix, i sembla que llavors se'n va anar la llum. I clar, llavors doncs, encara veure allò a les fosques doncs, era complicat. A més, tot el tema de com faríem la tornada ja ho estàvem tractant des del mateix hostal, a més passa això, era una mica com un caos d'aquella manera que dius, ostres, que més mala sort no pots tenir, no? Però bueno, a veure, al final tot s'arregla i les decisions estan per prendre-se i s'han de prendre, perquè el primer és la salut de la gent, i si vols ho parlem ara d'aquest tema, però bueno,
La veritat és que... Sí, de totes maneres, diguem-ne com aquell que diu, van tirar encara no 100 anys enrere, perquè no hi havia electricitat, i diguem-ne que ho van fer doncs, com aquell moment, vull dir que, sí, que abans hi devia haver-hi les espelmes i amb això havies de... Bueno, sí, van tenir la sort que mitja missa va tornar la llum. I com a mínim mitja missa es va poder fer, vaig poder parlar pels micròfonos, perquè per les recomanacions i per les decisions que s'estaven prenent, perquè si no, bueno, doncs que estic a dir-ho, doncs algú que no veia, no? I sense micro, que també hagués cridat, però no és el mateix, evidentment. Parlava d'aquestes decisions i fa referència a la tornada del Pelegrí. Evidentment, doncs, d'interior, des de Mossos d'Esquadra, es recomanava. De fet, el dia abans ja es va dir que no es podia fer absolutament res a l'aire lliure, que estava totalment tot prohibit, ningú podia fer res, sí. Però hi havia un cas, el del Pelegrí. Sí. Sí que es va optar en que els acompanyants ho fessin des d'un altre lloc, en tot cas des de Can Noguera, si el temps doncs, ho permetés, i doncs, feia molt de temps que no es veia doncs, el Pelegrí tot sol. Jo estic segur que en cap moment vas dir no, si hem de tornar com sigui, sinó que la teva idea, com tots els pelegrins, era de tornar, passi el que passi. Sí, la veritat és que tinc que dir que va ser una decisió molt difícil. Primer perquè, evidentment, has d'anar sol amb 4, 5, 6 persones, no? Però també perquè, bueno, doncs perquè potser pot portar una mica confusió de dir, bueno, i per què si estem veient que nosaltres també podem? No, és que nosaltres ho vam constatar amb els camins tallats. Nosaltres vam tenir que fer les mil i una per poder, no vam passar pel molí de Campoc, hi havia arbres enmig dels camins, vull dir, és que era impossible que 200, 300, 500, era impossible passar per allà. I jo en tot moment, evidentment, tenia que prendre decisions, jo a la gent no volia que li passés res, vull dir, el vot s'estava ja complert el dia anterior i jo preferia anar sol amb els que realment necessitava una mica de força, tant a nivell familiar com a nivell d'experiència de peregrinatge, ho vaig optar així i vaig emplaçar la gent a Can Noguera i de Can Noguera veuríem com estaria a la tarda. I no m'arrepenteixo, sincerament. Crec que vaig fer ben fet. Hi havia molt de camins que no solament estan tallats per arbres, sinó que també els recs passaven per allà. Correcte. Inclús a sota la C65 estava plena d'aigua, per tant que allà per passar tothom que ha sigut una mica més complicat perquè penso que hi havia mig metro d'aigua. Bueno, hi havia bastant d'aigua que havia quedat taponat el desaigua i allò va fer, ens posem també d'imatges que aprofitem per agrair a tantes i tantes persones que ens han fet arribar tant del temporal com del Pelegrí, perquè a vegades no pots estar per tot arreu i aquestes imatges són importantíssimes. Correcte. Veniu cap aquí, on te vau dinar, al final? Bé, per pujar... Perquè clar, no poder passar per allà, dius, bueno, dinarem en algun bueno, lloc. Aquí va ser, vam tenir que fer una mica de volta, tenim que pujar a l'ermita de Santa Sacolina, vam tenir que agafar per Mas Carbonell fins al pont, vam passar el pont, llavors vam pujar perquè no podíem tornar al molí tampoc, perquè no es podia passar, llavors vam pujar per l'urbanització, per on te passen els cotxes, que van a la curva abans de l'ermita, i vam pujar per allà, i bueno, vam arribar allà, ens van atendre a l'ermita, vam fer el de sempre, la entrada, el mossèn, molt bé, i a partir d'aquí vam fer el res a la Mare Déu de Montserrat, vam cantar el Virolai, i com vam acabar, doncs, ens vam seure com vam poder per allà, perquè ara l'ermita està molt malament, i vam... Hi havia un informe que era perillós entrar-hi, sí, i que no calia, doncs, córrer aquests riscos. Correcte. I després, doncs, cap a Can Noguera, cap a Can Garriga i cap a Cal Aromí. Trajecte també que la majoria de vegades doncs, s'ha passat per la carretera, que era el lloc més segur, perquè per dintre del bosc era una mica complicat. Com va anar aquest recorregut fins a Cal Aromí? Bé, de moment a Can Noguera, al principi va anar bé, quan van sortir de Can Noguera, tots els pelegrins i pelegrines que havien vingut a continuar, doncs, bueno, els descalços van anar davant, van començar la peregrinació normal, i el camí que és de bosc, de baixada, a la Sorrera altra vegada, estava, bueno, és que el camí baixava com un riu, per tant era impossible passar per allà. I com que alguna vegada ja ho havíem fet per la carretera, doncs vam passar per la carretera, que inclús te diré que va més ràpid, els descalços estaven més descansats, perquè havíem tingut mig dia més de descans, i vam baixar bastant bé, i, bueno, i van seguir fins a Can Garriga, i la veritat és que anava molt bé de temps, vull dir, se'ns va fer relativament més curt.
No sé si els varen comptar, els que venien, diguem-ne, cap aquí, per saber, perquè molts, clar, no ero, però algú sí que s'hi va afegir, van veure que hi havia uns quants. Jo el que te puc dir és, evidentment, del que és Santa Coloma a Can Noguera, érem 6 persones, això ja, ja queda clar, i a Can Noguera ens vam trobar bastants descalços, diré que potser més descalços, bueno, no, o més o menys, val? Sí, sí. I potser eren, doncs, no sé, potser eren 20 descalços, que havien anat descalços, i unes 40-50 persones que anaven darrere meu. Era una mica... A Can Garriga es va afegir una mica més de gent, i bueno, ja suposo que a Cala Rubí és quan ja entra l'entrada a Tossa, que ja es va afegir tothom. Això, el ser pocs en el seu moment, i el venir-ne també poquets cap a Tossa, que és els que en parlaves, clar, que a l'Aromí es va arribar una mica aviat de lo que és normal, per això que, clar, sí que es va trobar amb una anècdota, de seguida va anar bé, és que vaig a donar els pinyons i no hi ha cap nen, però ja en van sortir, eh? Sí, i tant, i tant, i tant. Estaven amagats, pobrets, que potser tenien por, no ho sé. No, però sí que és veritat que quan vaig arribar a l'era de Cala Rumí, sí que és veritat que no hi havia nens, però sí que llavors van començar a sortir, bé, els 5-6 nens van venir, van donar pinyons, vull dir que al final doncs ho van poder fer i va anar bé. I Cala Rumí, com sempre, com totes les cases, doncs us reben amb el ritual, tant en un lloc com a l'altre, van fer el ritual que tocava, no? Correcte, i Cala Rumí, bueno, doncs, m'han tractat molt bé, com a totes les cases, però bueno, jo no havia estat mai a l'oratori que tenen a dalt i puc dir que és molt maco i que molt bé, la veritat és que... Sí, una capella que el pelgrí sempre doncs va resar per les ànimes de la família, bueno, pels difunts i per les intencions dels difunts. Intencions, que és, sí. I després cap a Tossa, ja per al camí ja es parlava que potser hi hauria una variació amb el que era de la processó, hi hauria una variació en la sortida del tabernacle i de la processó, però de mica en mica els... crec que eren bombers, els serveis de la brigada, els serveis doncs van fer lo impossible en netejar precisament el lloc allà on havíeu de passar, que era el carrer del Socors i tot aquest sector d'aquí, inclús a passar per la part de les muralles. En principi, si la cosa estava malament, no s'hagués passat, però finalment es va poder passar. Això va ser una decisió d'última hora, gairebé. Sí, això des de que... Déu-n'hi-do, des de que estàvem a l'ermita estàvem en comunicació directa amb l'alcaldessa, amb gent de Tossa, bombers, etc. I contínuament doncs, ens anaven comentant és que en tota la part de Can Paset estava amb espuma i miraculosament, jo i ho vull agrair aquí amb tu també, a tota la gent que va col·laborar amb netejar perquè es pogués fer la professió de cada any, i realment va ser molt maco perquè va haver-hi solidaritat. Jo sé molta gent de Tossa que va anar, que ho va netejar sense cap mena d'intenció d'allò, i la veritat és que bueno, va estar molt bé, al final ho va poder aconseguir. Ens va faltar les teies, però evidentment era perillós i no podia ser, no hi havia temps. Però almenys el professor sí, també el tema de les banderes, doncs també hi va haver-hi algun voluntari doncs, que va agafar les banderes perquè es pogués fer tota la professó, i de veritat que molt content que al final hagi pogut ser així. I crec recordar que la primera vegada que les veia embolicades, perquè el vent podria decantar i la mateixa persona que ho porta li hagués costat molt, perquè són molt altes, de poder-les aguantar i que no caigués cap a un cantó, vull dir, estaven ben embolicades. I al final doncs vares arribar a l'església i una colla de gent per fer la foto amb el pelegrí. Sí. La foto que potser no s'havia pogut fer és molt, no? De tornada, doncs al final la vam poder fer a l'església. I res, bueno, després de la foto, doncs, bueno, ja tothom va anar, però vull dir-te que va estar bé perquè una mica doncs tothom te va recolzar i això també és, bueno, doncs al final te reconforta i una mica doncs te sents millor, no? Sí, una cosa que també sempre estem acostumats al Molí de Can Poc, mentre estan dinant, com s'acaba, vam fer una entrevista amb el pelegrí a la tornada, com sempre, perquè l'anada no es pot fer, encara que a vegades doncs vam veure algú que no sabia de què anava, també es va posar ballant, però després se'ls va explicar i sense cap problema. Però la van fer al final, cosa que tindrem ocasió també de veure-la darrere d'aquesta entrevista, doncs tant el bisbe
com el que era en, Frank Herbie, en Joan Antoni Herbies, que és el síndic, com l'alcaldessa, que aquí necessitaven també aquesta informació, aquesta explicació, i aquesta d'un any que ha sigut excepcional en qüestió d'aquest temporal, sí, perquè segurament quan havies caminat t'havien dit, ui, a Tossa hi ha el temporal que no vegis. Jo, sincerament, no m'hagués imaginat mai que hagués sigut un pelegrí d'aquesta manera, sincerament t'ho dic. I més sabent el que estava passant a Tossa, el que estava passant doncs, arreu, no?, de Catalunya, i bueno, però bueno, a veure, les coses s'han d'afrontar i ja està, es va afrontar, es va decidir així, i no tinc res a dir, orgullós d'haver-ho fet i ho tornaria a fer. En 53 anys, què has tret, què has après, què has obtingut, bueno, què te queda en el cor? Una passada. Una passada per moltes coses. Perdona, eh? No, cap problema. Bueno, no sé, vaig veure... Clar, les decisions aquestes no són fàcils de prendre, val? I veure't una mica, doncs, que vas amb 6 persones, que a més els hi agraeixo moltíssim, i ells ho saben, ja els hi he dit, doncs, a tots, però evidentment en especials amb ells, perquè no em van deixar sol en cap moment, me van defendre, me van protegir, a la seva disposició estava, de veritat, molt bé. Doncs bueno, al final te trobes que bueno, has de fer-ho i ja està, i per tant em quedo amb moltes coses, amb solidaritat, amb amistat, bueno, que has fet les coses bé i que bueno, una mica, si això ha servit, no ho sé, jo ara ho estic intentant digerir encara, perquè encara estic una mica així tou, que es diu, però si ha servit perquè el pelegrí doncs torni una mica, perdó. Segur que hi ha... El que ha sigut sempre, doncs bueno, crec que és important. Això és una cosa que, com ja sabeu, doncs, cada any que passa, cada que sigui un bon temps, aquestes èpoques te reforça, te dona ànims per fer-ho. Sí. I aquest any encara més, perquè s'ha fet amb un moment d'inclemències molt extremes, sí, però s'ha fet. Sí, clar, és que això és el vot teu, però és que també és el vot de tot un poble i no pots, i a més tu ets representant d'aquest poble i s'ha de fer i les coses surten com surten i ho vas acceptar i has de, bueno, doncs de tenir determinació per fer-ho, és el que hi ha, no podem... Sí, ho has fet tu i ho has fet tothom, qualsevol que li hagués tocat, sí, li hagués tocat fer i segur que ho fa. Ho tinc claríssim, això. No hi ha cap més dubte. Sí que és veritat que un agraïment que sempre doncs, li volem dir, perquè hi ha el servei de pelegrí, policia, correcte, servei, correcte, que això és una de les coses tots, que és la base i l'ajuda, perquè una sola persona és molt complicat, sí, i sobretot que és l'ajuda de tothom, no? Aquests sí són els que, les recomanacions i sobretot l'ajuda. Tot el que és, bueno, és el que tu has dit una mica, tot el que és policia va estar en tot moment també nosaltres, pels camins de bosc, quan anaven sols, tot el que és servei del pelegrí, supercontent que ells doncs, hagin col·laborat aquest any d'aquesta manera tan ferma i vull dir, bueno, i una mica és això, cada qual té un tarannà i tothom, la veritat és que va fer bueno, doncs el que tenia que fer, no? I molt bé, la veritat. Francesc Xavier Almendros Delgado, la persona assignada per ser pelegrí d'aquest any, que va fer el camí d'anada i de tornada, i sobretot un costum que veiem que no es perd, hi ha molta gent encara apuntada, sí, i que cada any doncs irem fent. Què li diries o què els hi pots recomanar, més aviat recomanar, en els que seran pelegrins en el futur? A veure, jo recomanar sí que puc fer, a veure, tots els que s'han apuntat jo entenc que ho han fet per una causa important i no els hi tinc que explicar res perquè tot, a veure, ells ja se'n donen en compte, però sí que els hi diria que estiguin tranquils, que siguin forts, que al final tot es fa i que disfrutin molt del dia, faci pluja, faci sol, el que sigui, però que siguin ells, que ho facin pel poble i ho facin doncs, pel que ells han promès i que no decaiguin cap moment, que no es trobaran sols. A part de les anècdotes meteorològiques, alguna en particular, no sé, que recordis? No sé. No. Bueno, clar, que la tornada no era massa, però no, bueno. No sé, anècdota, no sé, potser, ara no recordo, sincerament, però bueno, és una mica, bueno, doncs, no bueno, sé. Bueno, potser no n'hi ha hagut cap, també, eh? Vull sí, dir que no passa no, res. Però, bueno, potser hi ha el fet de que, ostres, te trobis, doncs que de Can Noguera baixin només 50 persones, doncs potser ja és una mica diferent del resta d'anys, no? Llavors, bueno,
A veure, doncs molt bé, gràcies Francesc per haver complert el vot i ens veiem doncs, en tant per Tossa. Sí, tant, agraït. Molt bé, moltes gràcies.